en un entorn, en aquest maridatge d'espectacle de petit format, espectacle musical, espectacle teatral, espectacle també d'animació infantil i juvenil, que es du a terme i es fa en entorns petits, en cases particulars, també en espais públics del municipi, que formen part del nostre patrimoni, del nostre imaginari, del que ha estat i és Fondarella, del que ha estat i és, doncs, jo diria que bon nombre de les cases de qualsevol poble del Pla d'Urgell i de la plana regada pel canal d'Urgell, i per tant en aquest sentit doncs, incorporar-hi aquest nivell de cultura que es planteja en aquests espectacles de petit format doncs, dona una consistència, dona una visualització encara més intensa d'allò que s'entén com la cultura del poble feta pel poble, no? Per tant, per mi és una dansa, i això va començar com fent un pan tomata, es pot dir, i ha crescut durant 4 anys. Doncs vam començar en 4 caps de setmana, ara són 4 actuacions, ara són 8, i a més aquest any hi afegim una exposició. Diguéssim que Cua d'Estiu juga amb això, amb revaloritzar els espais. I aquest any, doncs, 2 espais de Fondarella que no havien estat utilitzats, com és la capella de Sant Sebastià, l'utilitzem per fer l'exposició de fotografies de l'Ivan Parra, i l'antiga rectoria, que ara és un jardí, amb l'estructura que tenia la rectoria abans, doncs allò se convertirà aquest any també en un escenari teatral. Diguéssim que és aquest sentit que volem i que agraïm, com ha dit el Joan, als propietaris de les cases, als propietaris que estan abocats a les nostres propostes. I ara, si... Ojo, rei, ojo, no trenqui res, que aquí tot és vell. Les coses velles ja se sap, oi, que són molt maques, però es trenquen. Vinga, mama, espavila! Bueno. I ojo que no m'amague, Ja, que t'ajudo. No, ja baixo. Vine, rei, vine, perdó, Són els que manen, no? Sí, els que manen. Hola, què tal? Encantat. Quimet Matafaluga, dels Matafaluga de tota la vida. Què tal? Família de teatre des de sempre, des de sempre. Que no ho hem... Sí. Oi, que... Tu vestit de bona bola, Ojo, cuidado, que fer-se petons sota de segons quines plantes dona urticària. Què tal, bones? Som els Matafaluga de tota la vida, que volem una oportunitat per participar al Cua d'Estiu. Sí, presentem un nou espectacle aquest any de varietés. Però varieté no ligera, varieté intel·lectual. Intel·lectual. Cuidado, ja, que hi ha un cable aquí, no fem cagarel aquí. Molt bé. Relaxeu, me tanqueu una mica els ulls. Podeu filmar igual, si voleu, però tanqueu els ulls, Em sap greu per aquests altres, els altres que actuïn amb cançó melòdica, perquè, clar, oi, els hi farem ombra totalment. Però bueno, no passa res. M'hi poso. Em tremoli tot ara mateix, és com si estigués allà. Com a la de 3, Seria Vinga, mama, que faràs. com a... sí. Diu... Oh, cabina voladora, que voleja, calla, mama, prop del mar. I el pas de la mar en fora, vas volant fins a arribar. Hasta ho sento jo que estem. Platja assolellada. No passi res, és igual, mama, posa't, estàs molt guapa. Vinga, tira. Aquí, mama, No, aquí. que està fantàstic. Vinga. Està tirant totalment. Me posaré aquí al teu costat, mama. Si necessites alguna cosa, dius. El llibre. On és? Aquí. Finestra. Quan passa una oreneta i dins meu hi ha un cel clar, sembla que volien dins de la meva alegria. No et dones sí o no? Ja l'estic fent. Molt bé, mama, molt contemporani. Hey! Molt bé, rei, vale, no m'interessa ningú, ha de ser contemporània. Molt bé. No, però papa, que ara venia el moment bo. Ja, sí. És que no distingeix entre el moment bo i el moment de sempre, ho sento. Molt bé, rei. I després hi ha teatre clàssic subtitulat.
Sí, clar, aquest sempre és el plat fort, no, pare? Sí, bé, és el que a la gent li interessa, la gent vol Shakespeare. Tothom llegeix Shakespeare a casa. Què vols? Fes els subtítols, home, almenys serveixi per alguna cosa. No estigues gaire de pressa que la gent no sap llegir. Perfecte, la cosa anirem recitant. To be or not to be. I per aquí aniran passant els subtítols. Molt bé, carinyo. Sí, no els hi dono perquè si els hi... Ah, ja està. Home, si els hi dic to be or not to be i els hi dono la resposta, ja no dic. A veure, prepara't, Rei, prepara't. Perquè el plat fort serà al final, on ajuntarem tota la família i farem un final alegre perquè la gent no se'n vagi amb això del contemporani Y del así teatre tan surto clàssic. yo. Y al señor que con su esposa va y se ríe como un cascabel. Y los novios que al final están, y es que no aplauden, yo no sé por qué. Solidaridad, agradecida y emocionada. Aquesta artista tan bona, sabeu aquella que feia jo així de... Galina Morgan. Que ha traspassat abans que la iaia, sembla impossible, però ha traspassat abans que la iaia. Feia això, Pot un disgust. Sí. I el cas és que li hem volgut rendir un petit homenatge dins de les nostres possibilitats. I això és el que hem fet. Perfecte, doncs Un homenatge. ara, si no sap greu, s'haurem per aquí esperar aviam quina edat